Quina és la capital de Grècia? Quina és la capital de l'Azerbaidjan? Quina és la capital de Portugal? Quina és la capital d'Itàlia? Quina és la capital d'Eslovènia? Quina és la capital de Romania? Quina és la capital d'Armènia? Quina és la capital de Sèrbia? Quina és la capital de Bielorússia? Quina és la capital de Xipre? Quina és la capital de Bòsnia i Hercegovina? Quina és la capital d'Eslovàquia? Quina és la capital de Geòrgia? Quina és la capital de República de Macedònia del Nord? Quina és la capital de Polònia? Quina és la capital d'Estònia? Quina és la capital de República Txeca? Quina és la capital d'Àustria? Quina és la capital del Kazakhstan? Quina és la capital de Montenegro? Quina és la capital de Liechtenstein? Quina és la capital d'Irlanda? Quina és la capital de Lituània? Quina és la capital de Moldàvia? Quina és la capital de Malta? Quina és la capital d'Alemanya? Quina és la capital de Noruega? Quina és la capital de Rússia? Quina és la capital de Luxemburg? Quina és la capital de Croàcia?
Quina és la capital de San Marino?